L'any 1921, l'estudiant de veterinària Baldiri Aleu tornava a Sant Boi des de Toulouse amb un meló de cuir a sota el braç. Aquest fet donava pas a una història que per a molts de vosaltres és desconeguda. Avui tenim aquí, al plató de caràcter, en Francesc Gómez, comentarista de rugbi de RAC1 i recent director del documental La història desconeguda, 100 anys de rugbi a Catalunya. Bon dia, Francesc. Bon dia. Què t'ha portat a deixar el micròfon i agafar la càmera per fer aquest documental? Doncs m'ha portat que d'aquí una setmana, el dimecres dia 19 de febrer, s'estrena, hi ha la preestrena d'aquest documental que deies, de la història desconeguda, dels 100 anys de rugbi a Catalunya, que és el primer documental que fem amb Kaito Films, amb la productora, i que estem molt contents que es pugui emetre. I, per tant, m'he canviat una mica m'he canviat de costat. Normalment estic assegut a la cadira on estàs tu fent les preguntes, ara estic responent-les i, de fet, aquesta és la primera entrevista que faig per la promoció del documental que estem fent i la idea és que el màxim de gent possible el vegi, que al final la promoció va d'això. Sí. D'on surt la idea? La idea surt de fa molts anys, és a dir, juntament amb el Simón Lorenzo, que és amb el que hem fet aquesta productora, ja fa 5-6 anys que tenim la inquietud d'explorar el tema de l'audiovisual, del llenguatge documental, del llenguatge cinematogràfic. Jo soc periodista i ell és productor de cine, i llavors encaixem bé perquè podem agafar la visió des de dos punts de vista diferents i ja des de fa molts anys que teníem al cap jo tenia al cap fer alguna cosa sobre el rugbi. Jo soc jugador de rugbi, he jugat molts anys i tenia moltes ganes de poder fer alguna pel·lícula o algun documental sobre el rugbi. I llavors ja fa uns anys que anàvem fent entrevistes. Teníem la idea una docusèrie, teníem al cap diferents personatges que volíem entrevistar i anàvem fent entrevistes. Vam entrevistar l'Albert Malo, que l'he entrevistat 3 o 4 cops, pobre, està fart de mi ja. Havíem entrevistat més persones i anàvem fent. I llavors, quan es va produir aquest centenari de la Federació Catalana de Rugbi, que és el 2023, va haver-hi un encàrrec per part de la federació o una idea de fer un documental sobre els 100 anys de rugbi a Catalunya, aprofitant aquesta efemèride dels 100 anys. I jo crec que el fet que es complissin 100 anys de la federació ha sigut com una excusa per poder fer un documental sobre el rugbi a Catalunya, que no se n'ha fet mai cap. Així com a global. S'han fet coses de Sant Boi, s'han fet històries particulars, algunes, però un projecte així gran que parli de l'esport a Catalunya, del rugbi a Catalunya en global, no s'havia fet. I jo crec que és una gran oportunitat. Ens ha servit, entre cometes, d'excusa, perquè hi ha una part històrica que pesa dins del documental, però al final és una intenció d'explicar als que no són de rugbi què és el rugbi. Una mica la idea és aquesta. Sí. Quin paper juga Sant Boi al rugbi i quin paper juga Sant Boi en aquest documental? Home, el Sant Boi en el rugbi espanyol és clau, evidentment. De fet, el rugbi entra a Espanya, a la península ibèrica, no només a Espanya, a través de Sant Boi el 1921, mitjançant el Baldiri Aleu. Baldiri Aleu i un francès, que es diu Michel Reynard, que també surt al documental, que no se'n parla gaire, i és d'aquestes pinzellades històriques que fiquem al documental per aportar un extra que potser no s'ha sap tant. I entra a través, és a dir, a Sant Boi al final ja ho teniu aquí l'estàtua aquella, no? El bressol del rugbi, és literalment això. El primer lloc d'Espanya i de la península on es va jugar rugbi va ser aquí a Sant Boi. Els primers partits de rugbi van ser anteriors, però el primer club de rugbi que comença a practicar el rugbi de manera periòdica és Sant Boi, i aquí hi ha una tradició que només s'iguala a Valladolid. Es respira rugbi en aquesta ciutat d'una manera que a Espanya només es respira a Valladolid. Molt bé. Imagino que hi ha seqüències rodades aquí a Sant Boi, no?, al documental? Sí, bastantes. De fet, al documental entrevistem l'Albert Malo, el Josep Lluís Sirvent i el Sergi Coma, que ara ja no és jugador de Sant Boi, però que en el moment que li van fer l'entrevista ho era, i tots tres tenen un pes. Bé, al documental surten 27 o 28 entrevistats, vull dir que n'hi ha molts, i llavors cadascú té el seu pes i el seu moment, no? La seva importància en el moment que xerra, però sí, jo crec que l'Albert té un pes específic i no podíem fer
un documental sobre la història del rugby a Catalunya, sense parlar de l'Albert Malo, que ha sigut el millor jugador de la història d'Espanya. El millor potser ara ja no, perquè el rugby ha evolucionat tant els últims anys i l'evolució física és tan gran que ara l'Albert potser quedaria una mica desfasat a nivell físic, però si es treballés més segurament podria jugar, però per l'impacte que va tenir mediàtic i l'impacte que va tenir en l'esport, doncs l'Albert sens dubte ha sigut el jugador més emblemàtic del rugby espanyol. Què li podríem dir als espectadors que es trobaran en aquest documental? Per una part, si coneixes el rugby i has jugat a rugby, jo crec que amb aquest documental hi connectes al moment, perquè entens molt ràpidament el llenguatge, les emocions, el que t'estan transmetent la gent que parla. Al final, hi ha una part històrica que és important, que ens serveix una mica de fil narratiu per introduir, s'explica com els inicis com van ser, qui va venir, una mica s'havia de fer això, crec que també és interessant perquè tampoc se sap, però llavors hi ha una part, que és la que a mi m'atrau més o potser la que he gaudit una mica més fent, que és escoltar la gent que juga a rugby intentant expressar en paraules tot allò que el rugby ell els mou. El rugby és un esport de contacte, és un esport on si tu entres al camp ho has de deixar tot i per aquesta especificitat de com es juga, de que tota l'estona t'estàs donant cops i estàs rebent cops, hi ha una part emocional molt forta. I llavors veies, a mi el que m'agrada del documental és que veus tot de gent intentant posar en paraules això que estan d'acord, no? Que estan de patata, i jo crec que aquesta part, els que són de rugby automàticament hi connectaran, i els que no han vist mai rugby o han vist alguna vegada un partit dels Sis Nacions o es pensen que porten casco i tiren i fan touchdowns, que n'hi ha molts també, els ajudarà a entendre una mica, no? Perquè veuen, si tu no has vist mai un partit de rugby o no t'han explicat o no coneixes ningú, tu el que veus al camp són 30 animals donant-se cops. Una batalla, vaja. Bàsicament, una batalla. Són 15 tios o 15 ties intentant passar per sobre de 15 tios o 15 ties. No té molta més història. I com a esport és això, literalment, no? El futbol són 11 intentant portar la pilota a un costat, doncs el rugby són 15 intentant portar la pilota a l'altre. Però hi ha molt més. I llavors crec que el documental apropa a la gent que no entén el rugby, de sobte dius, ostres, vale, és això. O els que juguen a rugby pensen que és això, que també és una mica la gràcia. Ja. Però, de fet, a la concepció del documental pensàvem més amb els que no coneixen el rugby. És un documental, gairebé diria, més adreçat als que no coneixen el rugby que no pas als que el saben. Això està bé. M'ha sobtat la fotografia, que és d'en Joan Losada. Sí. Què podries dir-nos de l'apartat fotogràfic, cinematogràfic del documental? Jo crec que és un dels punts forts. És a dir, visualment, plàsticament, aquest documental hi hem posat molt èmfasi, hem estat molt atents a que tot el que gravàvem i tot el que mostràvem plàsticament fos bell, fos maco de veure, per dir-ho així. Hi ha un punt que les imatges de rugby que gravàvem volíem que fossin pròpies i que fossin espectaculars també, que fossin una mica immersives, que poguessis veure des de dins els cops, les melés, els placatges, tot això tan atractiu des del meu punt de vista del rugby, perquè crec que és molt important i que ens ha faltat molt al rugby català i espanyol, que és cuidar la imatge. Crec que estem al 2025 i ja fa 20 anys que la imatge té un pes gairebé més important que el contingut. És a dir, el continent de les coses és molt important i crec que els que juguem a rugby, i no és només un tema d'Espanya i de Catalunya, et diria que és un tema bastant global, que el rugby ha tardat molt en adonar-se que la imatge és important. Com ensenyes les coses. I llavors per nosaltres era fonamental que la imatge estigués molt cuidada. I per això vam, amb el Joan, que és un excel·lent director de fotografia, hi hem posat molt de pes, hi hem estat molt atents, hi ha un punt de... Li hem posat un punt de gra una mica així cinematogràfic, li hem volgut donar un look bastant cinematogràfic i hi ha alguns planos en concret que ens els hem treballat molt perquè volíem que tinguessin un pes important. I la premiera on es projectarà? On la podran veure els nostres seguidors?
Doncs l'estrena, la preestrena, més ben dit, és el dimecres 19 de febrer al Cinema Girona, en el marc del BCN Sports Film Festival, que és un festival pel qual competim per 2 premis, de millor documental i millor producció catalana, i s'estrena doncs, aquest proper dimecres, 19 de febrer, a les 8, allà. El que passa que és un passeig privat, per dir-ho així, ja estan totes les entrades donades, però l'endemà, el dijous 20 de febrer, és quan s'estrena a la televisió, concretament al programa El Documental, del Canal 33, a 2:15, i estarà disponible també a la plataforma 3Cat, que és on la gent majoritàriament entenem que el veurà, i perquè 3Cat, juntament amb la xarxa i amb Televisió Espanyola, són els que han participat d'aquest projecte. Com a teles hi ha hagut altres col·laboradors, la Federació Catalana, l'IGLISEC, etc. Llavors, a partir de Setmana Santa també es podrà veure per la xarxa Més i per RTV Play. Així que qui se'l vulgui mirar i no pugui venir al Cinema Girona, doncs a partir del 20 de febrer a 3Cat. Doncs bé, us animem a que entreu a 3cat.cat, on podreu veure aquest magnífic documental, La història desconeguda, 100 anys de rugbi a Catalunya.